Torrons. No, que vale. De millor qualitat. Sí, pues que el Madrid tan tramposos i aquell àrbit que estava conquistat per donar-se un gol i en Piqué és molt guapo i el Messi és molt guapo, que sí, Sara? Ja els voleu que els hi posi? Hi ha el menú de Nadal. Escudella, carn d'olla, grapó, pollastre, gat, pinxos, gos, talls, botifarra, ase, gall indi, botifarra dolça, que per cert és molt i molt dolça, conill, sopa, puré de patates, puré de carbassó, vieires, puré de verdures, filet de vedella, hamburgueses de cavall, lasanya vegetal i de postres un magnífic torró. Però de